crear ocupació, alguna cosa més per superar aquesta crisi que no han volgut fer, no han pogut fer per limitacions. Parlem de crisi econòmica des de fa 2 anys, els han agafat una mica al final de la legislatura. Però sí que és veritat que hi ha instruments, i ara el Xavi ho explicava, que s'han pres fins i tot abans de la crisi. Jo recordo, i segur que tots ho recordeu, hi ha una aposta clara del govern catalanista i d'esquerres des d'abans de començar a parlar de crisi, des de l'any 2005, recordo ja l'acord per la internacionalització de l'economia i la qualitat i l'estabilitat de l'ocupació, que va precisament en aquesta direcció. És veritat que uns ritmes i amb una concertació amb els agents socials, amb els sindicats, amb la patronal, amb els sectors industrials, amb departaments del govern, per tant, anar intentant girar el model productiu de l'economia catalana una mica mirant cap a, precisament, a nous filons, a nous horitzons, a nous sectors que generin aquest valor afegit, que generin aquesta capacitat d'internacionalitzar-se, que generin aquesta capacitat de crear llocs de treball estables. És veritat, després arriba la crisi i allò que era anar girant a poc, el transatlàntic, doncs ho hem de fer una mica més d'un cop de timó i ho hem de fer més de pressa, perquè a l'hora que hem de girar el timó doncs estem perdent llocs de treball i estem tenint una desocupació com no havíem tingut en els darrers anys i moltíssima gent sense feina. Per tant, hem de girar més de pressa el timó en un moment en el que, a més tenim menys força perquè tenim menys ingressos en el sector públic, per tant, menys marge de maniobra, i ho hem de fer tot més precipitadament. Però aquesta voluntat d'anar ja buscant nous sectors i d'anar movent no només el nostre sector industrial, també el sector públic i el sector educatiu, l'aposta d'aquest acord per la internacionalització en el sector educatiu és una clara aposta, per exemple, per l'ensenyament de l'anglès, com un element més també de modernització. El Pacte Nacional per la Recerca, que també es va signar ara fa tot just un any o un any i mig, també va en la direcció de buscar on invertir els diners que tenim per recerca precisament per acompanyar aquest canvi de sector productiu. Per tant, i tant que se n'han fet, però és veritat que el ritme i els resultats que donen aquestes apostes a llarg termini ara no satisfan la primera de les necessitats que tenim, que és generar ocupació per la gent que no té feina. Deixa'm posar uns exemples concrets de realitats del nostre territori, més d'aquí, de la nostra zona d'influència. Per exemple, l'empresa Alstom, que està a Santa Perpètua de Mogoda, és una empresa molt potent amb el sector ferroviari, que justament és un d'aquests nínxols d'ocupació que nosaltres volem donar-li més força a partir del foment del transport públic. Alstom és una de les 150 empreses que es dediquen al sector ferroviari de Catalunya, de les 600 que hi ha a nivell de tot l'Estat. O sigui, una quarta part de les empreses del sector ferroviari al nostre país, que tenen que veure amb el sector ferroviari, està a Catalunya. I a Catalunya hi ha 100.000 treballadors i treballadores que es dediquen a aquest sector. Aquest és un exemple de que és possible crear ocupació si apostem per un nou model. Un altre exemple, a Viladecavalls, hi ha una empresa que es diu Circutor. És una empresa que es dedica a... Estic parlant d'empreses privades, per tant, nosaltres no és que no vulguem fer res amb la privada, nosaltres volem anar de la mà també de l'empresa privada, perquè qui crea ocupació també és l'empresa privada. Circutor, una empresa que es dedica bàsicament a l'eficiència energètica. Una paraula que li heu sentit molt a l'Herrera, els smart grids, que és tot el que té a veure amb els commutadors aquests elèctrics perquè la gent pugui posar la rentadora per les nits, això, o per exemple també tot el que té a veure amb el vehicle elèctric. La gent que treballa allà són gent que tenen un treball de qualitat i a més un treball en futur i difícil de deslocalitzar, a més. O els dos grans exemples de clústers de coneixement empresarial potents, un el tenim aquí al costat, el Parc de l'Alba aquí a Cerdanyola, però l'altre el tenim al Parc Audiovisual de Terrassa, i tot això ha sigut empresa privada, però també amb la promoció del govern, del govern de la Generalitat.